Hola, nois i noies, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Vinc amb l'últim vídeo de safareig de la temporada 2021-2022. Una temporada plena, però pleníssima, de bombes informatives dins del periodisme del cor. És que això és així, és innegable. Hem tingut de tot. Possibilitats de... El que volia dir-vos. Hi ha hagut totes les opcions possibles dins de l'univers, bebès, embarassos, embarassos, naixement, embarassos inventats, avortaments. Hi ha hagut tot el que ha fet falta, tot el que ha sigut necessari, ha existit aquesta temporada. Hem tingut polèmiques per qüestions ideològiques, hem tingut polèmiques per ruptures, hem tingut polèmiques per històries d'amor que sorgien, hem tingut de tot. Ha sigut un any interessant perquè crec que s'han donat com moltes coses que si s'han donat juntes és només perquè la vida funciona així, aleshores coses, molts casaments, perquè és com el timing en què les influències una mica més grans comencen a casar-se i s'han coincidit tots en aquests dies, i després també molts divorcis, perquè també al mateix temps, o sigui, és com, tothom hi ha portat molt de temps amb el seu nòvio i s'han o casat o separat, no? I han anat passant diverses ruptures bastant importants que m'han anat comentant i ha estat una temporada interessant. No podem queixar-nos, és així, ha estat una temporada interessant. I per acabar-la, per deixar-la una mica més tancada, tenim, per exemple, declaracions de la Lucía Pombo sobre el possible fill o més d'un fill que li agradaria tenir i com ha prioritzat la seva carrera per sobre de tot. Yo quiero ser madre seguro y además de familia numerosa. Lo que pasa es que he priorizado mi carrera. Okay. Es verdad que tengo una edad ya un poco complicada, tengo 32, cumplo 33, con lo cual en algún momento sí, pronto... Exactamente. Y tengo que ponerme, pero... he priorizado mi carrera, o sea, de momento me gusta volar mucho. ¿Y cuando dices familia numerosa, cuánto nos referimos? Como dice Álvaro, para no fastidiar el coche. Ja que parlem una mica de les Pombo, van assistir al casament de la Teresa, que es va casar aquest passat cap de setmana. Ja està, jo crec que ja s'han acabat els casaments, portem unes setmanes que cada cap de setmana hi ha un puto casament, ja està, crec que més o menys els casaments així de gent coneguda s'han acabat. Em va agradar bastant el casament de la Teresa, jo li dic Teresa perquè com que és de València, en comptes de Teresa li dic Teresa, i res, és que crec que em cauen una mica millor del que em queien. Mira que jo mai els he acabat d'aguantar perquè em semblen noies sense personalitat, però les estic començant a estimar, de tant veure-les, de tant xerrar del casament. No ho sé, jo segueixo sospitant que en realitat la Teresa i la Marta estan enamorades entre elles i els nòvios són maniquís, però clar, no hi ha proves per demostrar-ho. I després jo crec que els afets de la setmana, evidentíssimament, és la ruptura entre la Carla Flila i la Noelia Moya. La Carla Flila és una noia de Lleida que té un canal, bueno, tenia un TikTok i de fet un musical.ly prèviament amb milions de seguidors. La seva nòvia era la Noelia, també de Lleida. Són dues noies lesbianes que portaven 6 anys juntes, que eren com la típica parella d'amor perfecta, o sigui, ningú discutia que eren com la parella sempre del moment, això, portaven molts anys, vivien juntes, havien tingut ja alguna polèmica perquè, per exemple, els iban assassinar els gossos, coses surrealistes, però sempre se les veien molt unides. I com molt d'aquestes parelles que les veus quasi com una mateixa cosa, saps? Com que la possibilitat de que ho deixin és impossible, almenys en el meu cap ho era. Doncs ho han deixat i no només ho han deixat, sinó que en comptes de fer un comunicat com senzillet, en plan, hola, ho hem deixat, la Carla Flila ha fet aproximadament 15 Insta Stories, 6 directes i 6 TikToks explicant com la Noelia li ha posat els cuernos amb una noia que es diu Carmen, que van amb elles de viatge a Maldives i Dubai. Es veu que elles van fer un viatge amb seguidors que guanyaven un sorteig, entre els quals hi havia aquesta tal Carmen, que ja se li ha trobat el perfil d'Instagram i que la podeu trobar perfectament. I aleshores es veu que la Carmen aquesta va follar amb la Noelia i la Noelia va estar tot aquest viatge com posant-li els cuernos de manera molt evident a la Carla, però ho seguia negant, no? I que la Carla s'ho ha passat molt malament. Jo estic a favor que la Carla expliqui la veritat, entenc que ho vulgui fer. A més, és que literalment ho van deixar i l'endemà la Carla ja ho estava explicant, la qual cosa em sembla bastant bé. El que passa que també crec que se'm penedirà d'haver fet tant d'enrenou. Especialment perquè si és una persona amb qui has estat 6 anys, encara que es porti molt malament amb tu, és que li ha dedicat directes, hores i hores de continguts, eh? I a mi em sembla raro. Jo estic super a favor de la Carla, òbviament molt més que de la Noelia, tot i que ara la Noelia diu que donarà les seves proves. A mi em sembla que no cal ni per una banda ni per l'altra explicar tantes coses
perquè fa mal a tothom. Fa mal a tothom i no surt ningú... No hi surt ningú guanyant, no? Jo entenc que a la Carla li surti, fer això. O sigui, a mi també potser em sortiria i entenc que tingui ràbia dintre i que estigui super, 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 super trista i que l'única manera d'externalitzar-ho sigui fent contingut. Però clar, és veritat que és heavy perquè és que la tia està fent hores i hores. De fet, ara aquí us posaré alguna de les peces on explica el moment de la ruptura. Hola, chicos. Bueno, tengo una noticia que daros. Muchos no lo vais a entender, pero lo voy a hacer público de esta forma, así en stories, porque para mí es muy importante la presión social y si lo cuento sé que no me voy a poder echar para atrás. Noelia y yo ya no estamos juntas, ya os contaremos algún día lo que os tengamos que contar, pero yo necesitaba dar este paso y contarlo y para poder seguir con mi vida tanto yo como ella. ¿Sabéis lo que es durante casi 6 años dar toda tu vida por una persona, no fallarla nunca, respetarla, cuidarla, estar ahí siempre que se equivoca, perdonarla? Un amor sano, de verdad. Una persona que casi durante 6 años nunca quiere tocarte, siempre te rechaza, nunca mantienes relaciones sexuales con esa persona porque le das asco, porque no le gustas, porque te rechaza todas las putas veces. Y aún así, yo perdonando porque la amo con todo mi corazón, y va y la tía me pone los cuernos. Vale, ¿os acordáis del viaje de Dubái y Maldivas? Que yo tuve muchísima ansiedad por cómo me trataba Noelia, por todo lo que me hacía Noelia. Pues una de esas fiestas, cuando a mí me dejaba sola, que me dejaba en la habitación, porque ella se iba y volvía a las 11 de la mañana de fiesta, se iba al hotel de la otra para apoyarse a la otra, mientras que yo estaba aquí llorando con ataques de ansiedad, mientras que la otra estaba follando. Ayer nos vamos todos de fiesta porque era el orgullo en Madrid, con todos mis amigos y demás. Y Noelia a las 4 de la mañana sale de la discoteca y se va corriendo y no vuelve, sin dar explicaciones a nadie, no vuelve. 4 horas desaparecida, sin contestar al mensaje, sin contestar a llamadas, sin contestar a mis llamadas, la tía en línea, hablando con la otra en línea, yo llamando a la otra, sabiendo que en verdad me estaban engañando, te lo juro por mi madre, te lo juro por no sé qué, que Noelia no está conmigo. Voy a la puta casa. Voy a la puta casa y la estaban las dos ahí y la tía no te dio los huevos de bajar a reconocérmelo. En serio, después de todo lo que yo he hecho, yo he tenido que aguantar y te he tenido que perdonar así. No eres capaz ni de disimular que te vas a una fiesta corriendo a casa de la otra sin dar ni un tipo de explicación. Y la lías de esta manera, tía. Yo jamás hubiera dicho nada malo de ti, aunque tengo millones de cosas por contar, nunca. Pero es que lo que me has hecho hoy no tiene nombre, tía, no tiene nombre. Ya para colmo, sabiendo el ataque de ansiedad y todo como estaba yo, entras por esa puerta con tu tarjeta como si nada y encima me traes a la otra en la habitación y me decís que borre los vídeos o que de aquí nos vais. ¿Estáis bien de la cabeza? ¿En serio? Que he tenido que llamar a seguridad del hotel y os han tenido que echar. ¿Y me habéis dicho que me esperáis abajo? ¿En serio? ¡Qué vergüenza, tío! En serio, tío, qué vergüenza. Es que Noelia no me ha dicho nada, ni siquiera me ha mirado. Lo único que me ha dicho es ¡cállate la boca! Ni un perdón, nada, nada, nada. ¿Y qué ha hecho? Ha cogido la maletita que la tenía aquí, se la ha preparado y se ha ido con la otra. En fi, quedem expectants de veure què diu la Noelia, que ens presenti la seva versió. La gent està super a favor de la Carla, jo no sé si la Noelia aconseguirà recuperar el carinyo de la gent, però mai se sap. Ens veiem al setembre amb molts més safrejos, amb un resum de safrejos de l'estiu. Jo a l'estiu m'ho passo molt malament, perquè quan comencen a passar coses, quan comencen a passar safrejos, i jo estic prenent el sol, però els vull comentar i vull fer el vídeo i no puc perquè estic de vacances. Uah! Espero que no hi hagi gaires bombes informatives. L'any passat va ser quan es van separar la Dulceida i l'Alba. Jo estava fatal de no poder-ho comentar. Però bé, a veure aquest any. Fa pinta que ve un estiu més tranquil·let del que va ser l'any passat. Que vagi molt bé, moltes gràcies per mirar-me i moltes gràcies per tota aquesta temporada d'amor, carinyo i safrejos que ens hem regalat. Adéu!